Quina bona pinta que té la coca bamba aquesta que hem preparat, bueno, que has preparat tu. El procés està finalitzat, està un poc calent encara. Sí, encara està peta. És el moment de posar floretti, ara, per acabar d'embellir-la, no? Sí. Vinga, anem a posar un poquet de floretti per deixar la coca ja preparada i a punt per poder començar a menjar. Xerràvem abans que hi ha qualques bandes que es fan patata. Sí. Aquí no hem parat, ja hem vist que els ingredients no du patata, no? Antigament s'hi posava patata també i la feien com a créixer una mica més, no tenien tant de materials com avui en dia, i també per el tema sou. Quan no es podia menjar sou, se posava patata. I una coca bamba, que no sé si sabem un poc d'on ve aquest nom. Segons diuen, és per la forma bombada que té, esponjosa, però no ho sé, tampoc no et segur. Coca bamba o coca de Sant Joan, a Ciutadella. Sí. Molt bé, sigui coca bamba o coca de Sant Joan, és un plaer, és un producte que considerem de la rebosteria menorquina, no? Sí, és ben típic menorquí de les nostres festes. Totes les festes no hi pot faltar una coca bamba. Sé que per les darreres festes n'heu fet moltíssimes. Moltes. No? Entre 1.500 i 1.600 van anar a les festes de Gràcia. Déu-n'hi-do. Supos que són dies d'aquests en què hi ha molta feina, eh? Molt intensos. Molt bé. Sí. Res, preparàvem el xocolati. Veig que també et feis xocolati. Sí, també feim xocolati. Festes, xocolati i aquesta coca bamba que no falti. Margarita, moltíssimes gràcies per tot. I res, bon profit.